Bon dia. Volia parlar-vos avui del curs d'alfabetització digital del Jordi Barreda, que és un curs que, si esteu veient vídeos del YouTube, és molt probable que no us faci falta, però és probable que conegueu algú a qui sí que li pugui ser útil i el vulgueu enxufar perquè faci aquest curs i l'ajudi a donar els primers passos amb l'ordinador. El que seríem els professors de Competic, els que ensenyem a fer a l'ordinador cursos inicials, aquest curs el coneixem, ens ha donat la vida i des d'aquí moltes gràcies a l'home que ho va programar, que és el Jordi Barreda. Aviam, es tracta d'anar a internet, a alfabetitzaciodigital.societatdelainformació.com/k o /es, també tenim el botonet espanyol i català. Tenim les dues versions. Llavors, és un curs que està online, que va molt bé. Aquest crec que és l'autor, els profes d'això estem tan acostumats a veure'l aquí, mal dit així, que és com un amic ja. Llavors, paradoxa dels cursos aquests online. Ens ensenya a fer lo bàsic de l'ordinador, però requereix un ús mínim de l'ordinador per poder-lo fer. Llavors, el que recomano al professor o al familiar que estigui ajudant el seu pare o el seu avi o qui sigui a donar els primers passos amb l'ordinador és que entreu aquí vosaltres. Vosaltres li obriu aquesta pàgina, alfabetització digital. Crec que si busquem al Google alfabetització digital també ho trobem. Alfabetització digital ja és una de les entrades que ens proposa. O sigui, li deixem aquesta d'això posada i el curs et va ensenyant a fer anar el punter del ratolí, tot comença pel punter del ratolí, però per fer anar el curs també requereix una miqueta d'ajuda per fer anar el punter del ratolí fins a l'explicació del punter del ratolí. Però ajudeu aquesta miqueta, és fer clic aquí i aquí ja i després convèncer l'alumne que s'ho llegeixi. Es tracta d'anar llegint això i anar fent les activitats que diu, que són molt senzilletes. I l'altre repte és que aquí en algun momentet ens parlarà d'aquesta barra, de la barra de desplaçament. La barra de desplaçament cal conèixer-la abans que ens l'expliqui perquè si no no trobem la part de baix de la pantalla. Però movem la barra de desplaçament, aquí ens expliquen què és fer clic i practiquem fent clic sobre el globus. Bien. Tirem cap a baix, quan no n'hi ha més, fem clic al següent punt de l'índex. Aquí van sortint totes les diferents parts. Aquí ens explica els caràcters, aquí no hi ha exercici, a quasi cada pàgina hi ha un petit exercici, a totes no. Anem llegint i anem passant. Fem els deures, etc. Ara ja no ho faré. Però que és una eina superútil, que ens sembla molt bé per ensenyar-los a donar els primers passos amb l'ordinador a molta gent i que sapigueu que ho teniu a internet i que ho podeu fer servir pels vostres alumnes o pels vostres familiars o per qui sigui que no hagi tocat mai un ordinador i fàcilment amb això donarà els primers passets. O sigui, comencem amb la interfície bàsica, arriba també a les tecles, els teclats, les dièresis, els accents, tot això, canvi de línia, salts de línia, blocs de text, són tot coses que quan ho sabeu ho doneu per sentat. Ens pensem que això és un sesgo cognitiu, no sé com es diu en català, un sesgo. O sigui, quan alguna cosa ja ho sabem, ens donem per sentat que és molt fàcil i ens imaginem que tothom ho sap. Però el repte és això, poder explicar de manera fàcil el que per nosaltres és fàcil a algú que no ho coneix i li sembla difícil. I crec que aquest curs ho fa prou bé i res. Ensenyar-vos-la a vosaltres i agrair-li al Jordi que el programés. Ens veiem en propers vídeos amb una miqueta més de dificultat. Això seria el principi de tot de Competic inicial, el principi de tot d'aprendre a fer anar l'ordinador. Ens veiem en propers vídeos. Adeu.